Arasac. Soy visual. Fonema de posició intervocàlica i darrere de consonant. Fiquem la llengua entre les dents. Fada. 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 Molt bé. Cadira. Cadira. Molt bé, cadira. Indi. Indi. Molt bé, indi. Maduixa. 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 Amanida. Molt bé. Amanida. Amanida. Agrada. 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 Tenda. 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 Ordinador. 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 Molt bé. Ordinador. Conduir. Conduir. Molt bé. Conduir. Ensaïmada. Ensaïmada. Dolceta. Ensaïmada. Adeu. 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 Gràcies, soy visual. Gràcies, Arasac. Ens veiem. Fins l'altra. Adeu.